Club Deportiu Terrassa i Atlètic han empatat a 0 aquest dijous en partit corresponent a la segona jornada del Campionat de Catalunya Femení de Divisió d'Honor disputat a les Pedritxes. El primer derbi garenc ha estat caracteritzat per la falta de ritme dels dos equips encara immersos en la pretemporada, tot i que les de Can Sales han gaudit de les millors ocasions per inaugurar el marcador. El quadre d'Alejandro Ayabarrena pràcticament no ha inquietat la porteria groc i negra, però s'ha mostrat molt segur en defensa, sobretot en el penal córner. Les de Jordi Carrera no han estat encertades en aquest tipus de llançament. Julia Melén Gómez, l'encarregada d'executar-los, s'ha topat amb la defensa vermella. Tot i l'empat, l'Atlètic té el passi assegurat per les semifinals gràcies a la victòria de dimecres al camp del Polo per 1-2. Dimarts vinent, les barcelonines reben el Club Deportiu Terrassa amb una plaça en joc per la següent ronda.